El Instituto Ingenio Centro Mixto de la UPV y el CSIC clausuró la semana pasada los actos conmemorativos de su vigésimo aniversario con una jornada celebrada en la Ciudad Politécnica de la Innovación. 20 años de excelencia en el campo de la investigación en ciencias sociales. Ingenio, es un instituto que va... va néixer molt petit. Eren, per exemple, dos o tres persones, un institut de ciències socials a la Politécnica, l'únic institut de ciències socials. A l'haver complert 20 anys en si sí mateix ja és una, ja és una fita. Ingeni investiga les relacions entre ciència, tecnologia i e innovació, així com el paper que desempenyen en nostres societats. A lo largo de sus dues dècades d'existència, de tres han sido los grans hitos. Una que és la de formació, una altra que és la de creixement cap a l'exterior, que va començar al voltant del 2005-2006, i una altra que ha estat la construcció dins de la Politécnica. Nosaltres fa dos o tres anys vam començar a incorporar més gent de la Politécnica, professors de la Politécnica, que estan donant molta força a l'institut, i aquestes són potser les tres fites més importants, fundació, creixement a l'exterior i eh, solidificació dins del món de la Politécnica. El futur des d'aquest centre UPVC-SIC se ve amb optimisme. El món de la investigació a Espanya sempre és difícil, però nosaltres tenim una, una, una senda que en un de creixement, tenim projectes exteriors, cada vegada més importants, estem atraient investigadors de molta capacitat i de molt talent i això ens fa veure el futur positivament.